Estem en una situació excepcional i estan sorgint dubtes i qüestions que fins ara no ens havíem plantejat. Per exemple, els pares i les mares s'estan preguntant com poden donar compliment als acords o les sentències en relació a la guarda dels fills, als intercanvis de la guarda, al pagament de les despeses dels fills o de les pensions, a la vegada que donen compliment també a allò que estipula a l'estat d'excepció. Com poden conjugar tot això? La resposta que els hem de donar és que s'han de complir les sentències. En principi, la norma és que s'ha de complir la sentència i allò que estipula la sentència. Ara bé, evidentment estem en una situació excepcional. Per tant, hi haurà situacions en les quals no serà possible o no serà adequat complir amb allò que fins ara sí que ha servit o amb situacions de no excepcionalitat ha servit. En aquests casos, el que els hem de proposar és que dialoguin, que busquin sistemes de resolució alternativa de conflictes, de solució pacífica de conflictes, per tal de poder arribar a acords. Aquests acords han de basar-se en la idea de que en aquesta situació el que hem de buscar és el bé comú, el bé dels nostres fills, la salut dels nostres fills i filles, preservar-la i protegir-la, i, en definitiva, que hem de també pensar en la comunitat en general, no només en nosaltres mateixos i amb els drets que podem tenir sobre tenir els nostres fills o no tenir-los en determinats períodes de temps. Un cop vist des d'aquesta perspectiva, es poden trobar solucions i, a part, aquestes solucions poden aparèixer acompanyades de propostes noves com compensacions pel temps que un o una dels progenitors no ha pogut tenir a les criatures amb ell, o amb ajudes econòmiques per potser pagar l'ajuda a casa per tenir els fills, si és que succeeix això, o amb qualsevol proposta que sigui idònia per a aquella família. Per això, el que han de fer és no esperar que hi hagi un tercer que els hi resolgui la situació, perquè en aquests moments l'activitat judicial està aturada, sinó que han de ser ells mateixos que tinguin aquesta capacitat d'arribar a aquests acords des d'aquesta perspectiva. Per això, han de buscar ajuda, acompanyament, amb professionals de la mediació o del dret col·laboratiu.